companys? Avui, com podeu comprovar, m'estic filmant jo mateix. He quedat sol, sense amics. No, seris són, mireu. Però passen de mi. Cunyau! Aquest aquí sota que diu cunyau! Va, explicaré un acudit. Jo tot sol, me'l filmo jo. Que diu que era una parella que la dona es va emprenyar molt. Li va dir: Vicenç, em vull separar de tu, vull el divorci. I ell: molt bé, em sembla perfecte, ens divorciarem ara mateix si vols. I ella li diu: però tingues clar que el nen me'l quedo jo. Ni parlar-ne, el nen ve amb mi. Diu: no, el nen vindrà amb mi perquè sóc la seva mare i vull que sàpigues una cosa, tu no ets el seu pare. Com que no sóc el seu pare? No, t'ho havia de dir, ja t'ho he dit, tu no ets el pare del meu fill. Diu: bueno, vull que sàpigues una cosa, tu tampoc ets la mare. Imbècil, com vols que no sigui la mare? Diu: no, te'n recordes quan érem a maternitat? Que em vas dir, mentre me'n vaig al bany, canvia el nen. Doncs el vaig canviar! Ha, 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 cunyau! Ja està? Això no l'ha dit tan mal avui? Que mal! Però és que ni càmera t'hi poso.